Espavila el teu matí amb la primera hora de RAC 105. Set i 37 minuts. Bon dia, bon divendres a tots els que ens esteu escoltant ara mateix a la primera hora de RAC 105 i mentre sona la sintonia de Ramoneda d'Estar per Casa, l'espai on assaltem de manera figurada les cases de rics i famosos amb el noble objectiu de satisfer la nostra curiositat i el morbo amb en Jordi Ramoneda. Avui anem a la casa de Peter Jackson. Què és a Hobbiton? Mira! Què? Mira! Què? Ai! Doncs t'hi has acostat una mica, eh? Bé, com ha dit el Kim Hobbiton, és perquè és el director del Senyor dels Anells, el Hobbit i King Kong, i possiblement l'únic neozelandès famós. Perquè a mi... Bueno, ell i el Peter Vives, clar, amb permís del Peter Vives. Mira, i el tema que acabem d'escoltar de la Benny també és de Nova Zelanda. A veure, amb el bé que has estat allà, per què vols sortir i fer-te famós, Quim? Amb el maco que és Nova Zelanda. Tens tota la raó. Ell no viu a Hollywood, viu a Nova Zelanda, a les nostres antípodes, viu al poble de Masterton. No té pèrdua, Quim. Tu arribes a Wellington, puges i mà dreta. I ja t'ho trobaràs. Masterton, sí. M'agraden molt els noms de les poblacions neozelandeses, Bueno, podria ser una mica del Senyor dels Anells, Sí, de Hobbiton a Masterton. Viu en una mansió molt xula dels anys 30 que es va comprar l'any 2002, just després de les pel·lícules, quan ja tocava... Ja remenava ja li va arribar l'Esgae, no? No. I es veu que va arribar allà i va dir als paletes: ara vull que agafeu aquesta mansió, l'aixequeu, perquè al soterrani m'hi vull posar una coseta. I clar, tots van dir, home, es voldrà posar una taula de billar. Sí, el típic, una mica de discoteca, una barra. Una barra, una mica de cine. Còctel, sí, també. I el tio es va fer posar a la casa de Bilbo Bolsón. La de la pel·lícula. Però sense el Hobbit, Vull dir, no s'hi va posar el Bilbo. A veure, fans del Senyor dels Anells, no us flipeu, no es pot visitar perquè allò és casa seva. És casa seva? És privat, allò. Ostres. Privat. I tampoc hi aneu així d'estranquis perquè tampoc hi trobareu la porta. A veure, és que és al·lucinant, de veritat. Jo ahir, quan m'ho vaig estar mirant, vaig flipar. El tio és tan punyetero que per accedir-hi ho has de fer per dues portes secretes. Una està a la llibreria i l'has d'activar agafant un llibre. I l'altra és a la bodega i s'activa si treus una ampolla concreta. Però això és una meravella. És com a les pel·lícules. Sí, és el somni de qualsevol nen i no tan nen, de tenir una casa secreta, a més a més de hobbits, a sota de casa teva. Exacte. Si trobeu l'ampolla o el llibre, s'obrirà una porta, haureu de passar per un túnel de 35 metres molt fosc i que fa molta por i finalment accedireu al meravellós món del Hobbit. Que això en algunes discoteques de segons quins ambients també hi és, Sí. Però al final és una mica diferent. Sí. No agafes l'ampolla. Agafes una altra cosa. Els primers visitants, escolta'm, això t'agradarà. Els primers visitants van ser Steven Spielberg i George Lucas. Carai, tu. Què et sembla, quins tres allà, no? I es veu que el que també hi va molt, que és molt aficionat a anar-hi, és el Danny DeVito. Ai, mira. Home, aquest ja és mig hobbit, aquest senyor. Jo crec que el deuen portar per ambiental. I deuen dir, Dani, ponte este traje. I mira, fan córrer és un dels actors preferits d'en Xavier Pérez Esquerdo, Danny DeVito? Sí. Oi, com rica. Com va fer Batman, Quim... Per favor. Però si era un paper dramàtic, a Batman, fent de pingüí. Sí, però ho feia molt bé, Ho feia tan bé que feia riure. Clar. Jo no entenc per què no el van trucar per fer de Hobbit. No ho sé. Hauria estar ocupat fent alguna altra cosa. Clar. Sí. A veure, la mansió, la casa de sobre de Hobbiton és molt xula, molt gran, tota de fusta, i viu tota la família, i ara té un nou projecte, però si no en tenia prou. Un altre? Sí, que per la casa vol posar la seva col·lecció d'avions de la Primera Guerra Mundial. Mare meva. Al jardí de casa. Molt bé, així el pot anar a veure també en John Travolta amb el seu propi avió. Home, clar. No, clar, és que al final tots els famosos quedaran connectats. Ja veieu que estan molt distrets a Can Peter Jackson. Ja per acabar, si sou molt fan del Senyor dels Anells i voleu anar-hi, voleu visitar-lo, l'única cosa que se m'acut per dir-vos és que comenceu a fer un forat a terra, que com que està a les antípodes nostres, potser d'aquí uns anys hi arribeu. Quina idea magnífica, Jordi. Ja comencem avui mateix. Com no se'ns havia acudit abans? Bones idees sempre a la primera hora. Doncs vinga, quedem un dia, anem foradant el terra fins que arribem a casa d'en Peter Jackson, la casa que hem descobert avui a Ramoneda d'Estar per Casa. Gràcies, Jordi. A tu, Quim Morales. La primera hora, amb Quim Morales. De 6 a 11 del matí a RAC 105.